A veure, ens hauria agradat que hagués estat Josep Saborit, no puc vindre ell per a anar-nos un poc el que ens ha encarrilat a través d'aquest treball, a través dels seus treballs per arribar al que hem fet, que és hem fet una recopilació de treballs que historiadors de la comarca han fet sobre la presència de mestres d'obra, obres de vila i catedrers occitans al Maestrat segles XVI al XVII. Vaig a ser molt breu i agarrant les paraules que ha dit Lluís, nosaltres no som historiadors, nosaltres som activistes del patrimoni local, per dir-ho d'alguna manera, però per arribar a entendre aquest patrimoni tens que arribar a la història que hi ha darrere d'aquestes construccions. I a vegades quan te fiques a llegir, perquè la nostra base és la lectura del que han investigat els altres, a vegades te dones compte, i potser per la meva part és un poc atrevit, la història a vegades s'acomoda, la historiografia se queda en un punt i d'ahir per el motiu que sigui no vol passar. Nosaltres el que fem és rascar un poquet en aquesta història i a vegades ens hem trobat en històries que estan per contades o que la gent que les ha contades les han dites, han quedat ahí i ningú més ha estirat d'aquest fil quan potser això és el començament d'una gran història o una història desconeguda que hi ha que ficar-la en valor. I una d'aquestes històries és la petjada occitana en la història dels valencians. M'hauria agradat que hagués estat Josep perquè ell és el que ha estirat més d'aquest fil, ha presentat ja algun que altre treball en universitats o en conferències o com per exemple ha dit abans Lluís el Sifoner en el congrés sobre onomàstica occitana, sobre el perquè d'uns cognoms. Ahir va presentar un gran treball que està en PDF, està publicat i és molt interessant i ahir més o menys ens diu que hi ha 3 èpoques on la presència occitana d'una manera més clara, a vegades d'altres maneres n'hi ha que rascar per a traure, es fa present en la història dels valencians. La primera, la conquesta amb el rei Jaume I, venen una sèrie de cavallers, de soldats, molts d'ells provenen d'aquelles hostes que estan per aquell sud de França. Un sud de França que ens separa a la resta de la corona d'Aragó i del Principat per una frontera que ara és frontera però en aquelles èpoques no ho eren tossals. Les fronteres venen en el moment en què es constitueixen o s'assenten els anomenats estats-nació, doncs eren tossals. En el llibre del Repartiment de València apareixen les persones que comencen poquet a poquet a vindre, a assentar-se al Regne de València. Ells venen de la Catalunya Nova, Lleida, Tortosa, Amposta, crec que hi ha un altre poble per ahí que també apareix, però aquesta Catalunya Nova, des d'anys tirant cap arrere, des d'anys abans a la conquesta del Regne de València, és repoblada en un 60-70% per gent d'Occitània. O sigui, aquests valencians que van vindre amb el rei Jaume I, part d'aquella gent eren nets, tercera generació, fills segona d'aquella població assentada des de 1150 fins a 1200 en la Catalunya Nova. Segle XIII, segle XIV, segle XV, a través dels llibres d'aveïnament, els llibres d'empadronament i a través d'estudis dels noms i cognoms de la gent que s'empadrona, hi ha una migració interna del Regne de València. O sigui, un de Catí se'n va a Castelló o un d'Albocàsser, com està documentat, se'n va a Alfondeguilla. Això està documentat. Tenim un vincle en Alfondeguilla que n'hi ha que estudiar el saber. La gent que ha estudiat aquests llibres d'aveïnament, que és un entente cordial entre filòlegs, historiadors i genealogistes, agafen aquests cognoms i a través d'un estudi van arribant al
l'origen d'aquest nom o d'aquest cognom que està en aquelles terres occitanes. Seran de Catí, però ells vindran de Catí, però l'origen segurament serà occità. I després una tercera, que sí que podem dir allà onada o migració massiva, és la que se produeix entre el 15 i el 16. Ahir hi ha estudis que diuen que des del 15 fins al 17. Hi ha estudis que diuen que són més de 500.000 persones, en aquest cas sí que s'aveïnen com a francesos, els que decidissin per molts motius, entre altres, perquè França és un estat o país, ja en aquest moment és estat, el 17, en què han tingut moltes guerres de religió. Per tant, una guerra produeix un èxode. I quin millor lloc que un territori que està naixent o un territori d'oportunitats com pot ser Aragó, Catalunya o el Regne de València. Anem a fixar-nos en el segle XVI, en l'aventura d'uns picapedrers que decidissin vindre al Maestrat a treballar i ens han deixat obres precioses que ara Jovita Pitarch ens explicarà. Nosaltres no som historiadors, però tampoc era filòleg Pompeu Fabra i la que va liar. Moltes gràcies. Farem el que podem. A veure, este treball va néixer perquè ens agrada buscar per internet, hi ha molts treballs penjats en internet i anàvem per a ir buscant. I entonces vam trobar un treball de Per Enric Barreda, que és ens ha deixat fa uns anys, però és un gran investigador de Benassal, i allí vam trobar informació sobre... Ell parla obertament d'occitans, no francesos, com els autors fan, es diu occitans. I allò ens va despertar la curiositat i vam començar a buscar més informació. Ens han basat en este recull d'autors, que després direm cada un qui és, perquè són persones de molt de prestigi, no són com nosaltres que som aficionats, sinó que són catedràtics, són arquitectes que són acadèmics de l'Acadèmia de San Fernando, i en fi, és gent de molt de prestigi. Entonces ens hem basat en el que ells diuen. I hem volgut, perquè ells han publicat, però ho han publicat per separat, el de francesos i occitans, i nosaltres el que volem és tot això ajuntar-ho i donar una visió de conjunt de la gent d'aquesta zona del sud de França que estaven així treballant entre nosaltres. Això Lluís el Sifonet li diu que d'això retalls farem un tratge. Entonces els ajuntarem i farem un tratge. Hi ha molts pobles que hi havia treballadors francesos, per exemple, a Morella, Sant Mateu, la Serra Caçaral, la Jana, les Useres, Castellfort, Vistabella, Benlloc, Cabanes. A Vilafamés, curiosament, també ve documentat, canteros i gent d'allà, i a més tenim restes materials d'una estela discoidal funerària medieval en la creu del Llenguadoc, com la bandera que tenim, que avui no l'han penjat, però és la mateixa creu, i en Sant Mateu també, en el cementeri, en la Maredeu dels Àngels, també hi ha una creu del Llenguadoc, o sigui que era una persona que es va morir així i que era d'allà, perquè si no té ningú sentit. Estos occitans estaven per els pobles. N'hi ha un cas, per exemple, a Benlloc, que també a l'època del segle XVI se comptabilitzen 8 matrimonis de gent francesa, més que d'altres matrimonis de gent de la vora, o sigui que això era un percentatge elevat. I el que volem és reunir tots aquests datos que tenim i donar una visió de tot aquest món occità que el teníem així i que no som conscients. Però és que aquests treballadors occitans van fer construccions que encara avui en dia perduren i que les estem gastant, i molta gent de nosaltres no ho sabem, tot això. Entonces, la idea del treball va així de tot això. I si a aquests pobles que eren menuts hi havia tota aquesta gent treballant, imagineu-vos a València o a Castelló, per exemple, que hi havia un barri que se deia el barri dels francesos, o sigui que hi havia molta població. Això en Catalunya sí que s'ha estudiat més, esta professora que antes Lluís ha parlat, ella sí que ha fet uns estudis de població occitana a Catalunya, però així és una cosa que se treballa per lliure, cada un diu eren tants francesos,
però no hi ha un treball de conjunt, que això, bueno, la gent jove estaria molt bé que algú faré un treball d'aixòs. I, bueno, això. Començarem per la feina de Pere Enric. Per Enric Barreda-Edo, que se va morir ara fa uns 10 anys. 10 anys fa un any, ara d'ací 3 mesos. Pere Enric era historiador, llatinista, professor de filologia llatina a la Universitat de Barcelona, cronista oficial de Benassal i d'Ares. I ahir només hem citat el seu treball dels masos de Benassal i la red Geocides, que és d'on hem tret la seva informació, però ell té moltíssims llibres publicats i moltíssims articles i era un gran estudiós del Maestrat. Entonces, ja ho he dit antes, que per Enric va ser el que ens va obrir el món de dir, ell es començava a parlar directament d'occitans. I ho fa en el llibre Els masos de Benassal, en el llibre en el mas de la Torre Pere Joan Navàs. Este mas rep el nom de la Torre Pere Joan Navàs al segle XVIII. És un mas que va tindre molts més noms per als seus antics propietaris i és un mas que el 1450 ja existia. Però va ser el 1588 quan Pere Bertran i Babot el va refer i va buscar una quadrilla d'occitans perquè li feren aquest mas. Ahir pareix menut, però és un mas molt gran i molt ben treballat. Entonces, diu que va ser mestre d'obres Bartomeu Clairach. Entonces, la pregunta també és, quina relació tenia Pere Bertran i Babot? Perquè té cognoms occitans. El Babot és un cognom que a Genet del Maestrat al segle XIV ja està. És un cognom occità. El Bertran també. El que passa és que el Bertran pot anar més associat a un nom de persona i no és tan específic, però el Babot és occità. Entonces, este senyor occità que ja vivia a Benassal i que mana que li faig en este mas, quina relació podia tindre en aquests occitans? Perquè tu no vas a contratar a una quadrilla que passi per ahí que no la coneixes de res. No sé, hi ha moltes preguntes que segurament no tindran resposta. Doncs això, ahí teniu el mas i diu que este mas el van fer la mateixa quadrilla que després va treballar a Sant Roc de Benassal. La mateixa quadrilla van estar, els dos obrers van estar treballant així a veure, espera, no sé què m'he perdut. Al 1588 estaven treballant així, però al 1599 encara estaven treballant en Sant Roc. Van estar 11 anys aquesta quadrilla de treballadors. La gent que feien se quedava així tot el temps, anaven i venien, això tampoc no ho sabem. Però vull dir que no va ser un treball i a més, no passen les fotos, no passen les... No, les de antes. Muy bien, eixes. D'allí del cantó del forn, allà aquella muntanyeta del fondo, allò és Sant Roc. O sigui que està molt prop. Jo tampoc no ho sé, però el meu home sobre, i de vegades quan va fer una feina a una casa, li feien a la casa del costat. A la millor esta gent, doncs no sé, veien que treballaven bé i hi havia una necessitat de fer una reforma o de fer alguna cosa a l'ermita, perquè l'ermita de Sant Roc patia problemes estructurals des del moment que el van començar, perquè el terreny no estava sedimentat i té problemes. Entonces, a la millor van veure que vam fer esta casa també i van dir, doncs arregleu allò, això no ho sé, són coses que ens preguntem i no tindran resposta. Però a mi sí que m'he suggerit moltes preguntes el per què aquests treballadors i no uns altres, perquè aquesta gent d'Occitània estaven treballant per ací. Perquè algú s'ha de conèixer com se contactaven ells, perquè una obra d'aquestes característiques tu no la dones a fer al primer que passa per ahí, que digui, mira, a veure si fem un mas, perquè això és molt de dispendi i té que estar molt ben fet. Entonces, això no sé si hi hauria alguna tradició de treballadors més antiga que encara continua o què passarà. Això. A més, este període, també quan s'estaven construint aquest tipus de coses, justament en França estaven en plena 8a guerra de religió. Estaven allí a matar-se uns en altres. Entonces, això també condiciona, és que les guerres de religió han condicionat molt
que la gent occitana vinguera a les nostres terres. Perquè primer va ser els creuers albigenses i després va ser la terra ja dels hugonots, el protestantisme. És que aquest corrent d'inconformisme en els catòlics, en el sud de França, és continu. Entonces, tal vegada fugint de les guerres, venint aquí buscant faena, no sé. Són coses que són preguntes que tenim i ja va. Hi havia una imatge ahí. No, anterior. És que este mas és el mas on va néixer també mossèn Salvador Roig, que era un capellà molt erudit de Benassal, que en certa manera és ancestre de Pere Enric Barrera. I resulta que a la portalada del mas vam veure este grafiti i ens va fer molta gràcia. I després m'he documentat un poc i a aquesta època ell estava en una partida d'homes en contra dels francesos, o sigui, estan en plena guerra del francès a Benassal. I ell va fer aquest grafiti i hi ha una torre, una cova, en Ares, que també li van fer un altre. A aquest home li agradaven els grafitis. Ne va fer un altre també al Castell de Corbó. Entonces tenia 18 anys, encara no era capellà. I no estava clar que en quina casa havia nascut de les tres, perquè la casa, el mas, té 3 cases. I jo conto que va néixer en aquesta casa, perquè si introduïssi grafiti, no sé, això. Passem a Sant Roc, si vols. L'ermita de Sant Roc està ahí ja edificada. El que passa que, com jo ho he dit antes, tenia problemes estructurals i se va tindre que ampliar i se va tindre que reformar. Damunt de la porta hi ha una fetge que és 1597, però la reforma va durar des del 1995 de 1595 a 1599. I ahir sí que ens dona ja més clarícia de qui eren els obrers que van treballar. Ahir va treballar la quadrilla de Bartolomeu Clairà, que és els que van treballar a la Torre de Pere Joan, va treballar Joan Malangre, Joan Branxat, Joan Seran i d'altres. Per tant, la quadrilla seria més gran. I això també ho he dit antes, que entre les 2 obres de la Torre Pere Joan i ahir van estar 11 anys. Passa, si vols. És que és moltes coses i la meva memòria ja no està per recordar-me de tot, Mossèn Jesús Porter Miralles, que és nascut a Geneta, va ser també un gran estudiós de tots els temes del maestrat, va ser una persona de les que anava buscant per tots els arxius, va treballar molt els temes de religiositat popular, de cartes pobles, de censos de població, en fi, de topònims, antropònims. I este home, en un llibre de festes, va publicar que quan l'ermita de Sant Roc se va començar a construir el 1555 i hi ha un llibre que es diu el llibre del Bací, que és on apuntaven tots els gastos que se feien en festes, en tot el que se feia de l'ermita, i ens conta que el 1602 van vindre uns francesos i se'ls va pagar per llosar la dita església 750 sous. Les lloses encara se poden veure, n'han arrencat unes poques, però encara ne queden. Vam estar el dia de la festa, que si voleu veure l'ermita és molt bonica, és una ermita xulíssima. La van restaurar fa uns anys, amb molt bon criteri, amb molt bon gust, i és una església, una ermiteta que a la Guerra Civil la van gastar per a grans de camions. I ara restaurada han tornat a llevar la porta gran que havien obert, però han deixat la porta corredera de fusta que n'hi havia. La veritat que és un goig. I hi havia una foto, la foto que se veu la torre... No està. Estarà més endavant. Està detrás. El llosat i enfront hi ha un colomer. Aquest colomer parlarem ara d'ell perquè és un colomer que està fet a l'estil des del Llenguadoc. Això ho diu el següent autor, Artur Saragossa Català, que és una eminència, ha sigut inspector de patrimoni, ha sigut un rastre de coses, este home. I este home també havia conegut el treball de mossèn Jesús. I entonces, al 700 aniversari de la Carta de Pobla de Culla, va fer un articulet sobre el Colomer, perquè el Colomer està molt proper, està al bancal de baix de l'ermita. I entonces explica això, que és un Colomer
de l'estil des del Llenguadoc. Se'ls diu de peu de mula per la inclinació del teulat i hi ha molts exemples. Si entreu a internet ne trobareu molts. Van fer fotos, no? Van ficar les que hi havia. Violet Ledoux, que ell és un arquitecte del segle XIX, va fer un diccionari d'arquitectura de tota França i recull aquest tipus de colomers del Llenguadoc. Hi havia més fotos de colomers. Veieu? Estos colomers són de França, però són iguals que els que tenim a Cullà. Per tant, Arturo Zaragoza diu que els mateixos que van vindre a fer les lloses de l'església, de l'ermita, segurament un senyor que tenia diners es va anar a fer un colomer, que és el mateix cas que hem vist antes en la Torre Pere Joan i la reforma de l'ermita de Sant Roc. És que són iguals. Molt curiós. Seguim? Sí. I l'altre autor que hem triat és un xic de Albocàsser, que tots el deveu conèixer, francès, que ell és historiador, és escritor també, és investigador, treballa de guia de Valtorta, i ell va fer un treballet sobre el mas de la Segarra, que el podeu veure en internet, que se diu l'Hostal dels 5 segles, i és un mas que està ubicat a la vora de la Rambla Carbonera, que és una zona de pas, un corredor natural, i per allí també passa el que era el camí real que anava a Aragó. I és el que ens diu que el van fer occitans perquè havia trobat una documentació d'un cas judicial que s'havia documentat que eren occitans, ell també parla d'occitans, que s'havien cridat a declarar a un tal Clausen a Cullà per un tema d'un judici. És que ahir sempre hi ha hagut molts assassinats i moltes coses, ahir deixen els de la Segarra. I el curiós, passa la foto d'antes, el curiós de la inscripció, veieu què fiquem? Joan. Ain. Però no és una falta d'ortografia, és una manera antiga d'escriure any. Jo no ho trobava perquè ara en occità, el que ha dit antes Lluís, que ara ho unifiquen tot i les paraules desapareixen, que ara és any, però ahí fiqué any, i jo vinc a buscar a veure això què era, i vaig trobar un lingüista que és Joan Bain, que és mallorquí, i recull aquesta paraula en una cita del segle XIV, i és la paraula any en Rossellonès. Per tant, potser en Rossellonès els que van vindre a treballar allà a la Segarra. És molt curiós. És una fetge ja també molt tardana, quan van continuar venint aquesta gent així a treballar. I si vols passar a l'altra. Això és la ximenera que hi ha des del mas de la Segarra. És una ximenera molt curiosa. N'hi ha dos més, a la Mare de Déu de la Font, de Castellfort, i també van treballar canteros occitans, allí en aquest puesto. Hi ha unes ximeneres d'aquest estil. He trobat que a la zona dels Alps, a Savoia, hi ha un poble que es diu Brest i es diuen ximeneres sarracenes, perquè resulta que s'ha perdut la tradició de qui les va fer, i feien com així, que quan algú no sabia qui ho va fer, doncs això ho han fet els moros. Però és una tipologia de ximeneres paregudes. Hi havia moltíssimes i ne queden només 34. Estan protegides per l'estat francès allí. Però aquí el curiós és que s'ha conservat també el que és la mitra, el fumeral de fora. I això és un arc rebaixat que n'hi ha entre dins de és una estància. La ximenera és com una habitació de la casa. I té un arc rebaixat, molt rebaixat, a forma de dintell, una bassa. L'arc és el mateix que se veu baix, això és baix. I això és l'arc que se veu baix. Sí, això és com la porta també. Sí, aquest arc. La ximenera té un... Això va així, no? La vista d'ací i la vista d'allà. No, content no. Això és dins. Sí. I fem un Però foc. que també està allà, que aquest baix també està ahí, segur. Sí. Segur de l'altre costat. Brutal. Molt bé. Entonces, resumint la cosa seria
que des de la fecha primera que tenim del 1588 fins al 1661, quan el Clausent va declarar per un fet criminal que va haver i el criden a declarar, han passat 73 anys de quadrilles de treballadors occitans al maestrat. O sigui que això no és una cosa esporàdica de dir ha vingut un emigrant i li han donat faena. És que hi havia una tradició de gent que, o sigui des de l'edat mitja o no sé per què, aquesta gent continuaven venint. Així, en el 1588, Fèlix ha fet ahir la gràcia de comparar les coses de el que estava passant en aquest moment. En el 1588 hem posat lo de l'Armada Invencible. L'Armada Invencible està molt relacionada en tota la venguda d'esta gent, perquè allí en França estaven en plena 8a guerra de religió. Allí estaven, l'any 1588 se van inventar les barricades a França. Sempre pensem que són de la Revolució Francesa, però va ser la primera vegada que se va fer barricades, perquè els catòlics i els protestants havien arribat a París, i que conquistaven París se quedava en el bando guanyador. Els apòstols van cridar a la Guàrdia Suïssa, que era un exèrcit mercenari internacional, i aquest exèrcit no podia estar dins de París perquè les lleis ho prohibien. I entonces ahí encara se va armar més Cristo en tot el tema. D'ahí se va derivar que els bandos se van assassinar uns i altres, i al final el rei Enrique IV va ser el que va ser rei, que tot va ser perquè no volien que ell fos rei, va ser rei i va ser el que va promulgar l'edicte de Nantes. I entonces va donar llibertat religiosa. Però quan ell se va morir, Lluís XIV, el seu net, va tornar a llevar la llibertat de culte i va tornar a haver problemes amb els hugonots, que pràcticament va arribar fins a la Revolució Francesa. I la gent va continuar venint, sí. A la zona de Vinaròs hi ha molta gent rica que se'n van fugir de França i van muntar els negocis, així Vinaròs, la Marina, a molts llocs. Però és un fet que no se coneix i no s'explica i no sé, nosaltres això ens dona molta malícia, en certa manera, perquè és com que ens ho estem inventant i les coses estan ahí. I més, així que hem vist les coses materials que aquesta gent no han fet, que encara les tenim ahí, les podem veure i, bueno, això ja és el que volia dir. Volia dir moltes coses, però, bueno, no va haver temps tampoc d'explicar molt més. Però és això, fer-nos una idea de que no van ser 4 francesos que van vindre per ací, i aquesta gent, molts se van quedar. Jo, per exemple, nosaltres tenim una casa a Vilafamés i la vam comprar a una família que tenien un cognom, que era un cognom de malnom, i possiblement siguin uns dels francesos que se van aveïnar ben lloc. O sigui, la tia Pilar de la Vilareta, però no sabíem per què, i després vam trobar que uns dels francesos portaven aquest cognom. No sé, hi ha coses que són curioses. Sí. I, bueno, tot això volia explicar-vos. Gràcies.